Hola, benvinguts. En el vídeo d'avui seguirem parlant d'emocions. El dia passat, si recordeu, el tema era què són les emocions, per què són tan importants i saber-les identificar. Doncs avui farem un pas més. El que farem serà començar-les a gestionar. Què hem de tenir en compte per gestionar les emocions? Què vol dir gestionar les emocions, intel·ligència emocional, tots aquests temes que estan tan de moda? Doncs mireu, això vol dir fer-hi alguna cosa. O sigui, amb tot el que sentim, treballar per canviar-ho, d'acord? Entrar en una emoció que ens ajudi a aconseguir coses, a preparar-nos per l'acció que ens ajudi a aconseguir. Fixeu-vos, heu de tenir en compte tres coses, tres passos. Us proposo que feu aquests tres passos davant d'una situació emocional que us és una mica desagradable. Feu el primer pas, que és accepteu-la. És a dir, no vulguis no tenir por, ràbia, el que sigui. No vulguis no tenir-ho. Al contrari, obre la porta. Accepta l'emoció. Deixa que entri. Primer pas. Segon pas. Pren consciència del que estàs sentint. És a dir, agafa l'atenció i en vez de tenir-la cap a fora, cap a la situació que t'ha provocat això, gira-la cap a dintre. Com l'objectiu d'una càmera, com si et fessis la foto a tu mateix. I mira què està passant a dintre teu. Pren atenció al lloc, a quin lloc estic notant el que estic notant, què estic sentint, quin nom li posaria en aquesta sensació. Si tingués una forma, quina forma tindria? Si tingués un color, quin color li posaries? Si tingués un sabor, quin sabor tindria aquesta emoció? Fes aquest exercici, és molt interessant de fer. Hem dit, repassem. Obrir la porta, acceptar-la. Segon pas, prendre consciència. Finalment, posa-li un nom. El tercer pas és un pas interessant i que l'explicarem al pròxim vídeo. El tercer pas consisteix en fer coses molt concretes ja per canviar el signe de l'emoció. Us ho explicaré al pròxim vídeo. Adéu-siau.